L'antiga cooperativa popular obrera al segle XX de la Barceloneta serà un equipament municipal polivalent abans de juliol de 2023. Aquesta és almenys la data amb què treballa el districte de Ciutat Vella. A l'actualitat s'estan enllestint els tràmits administratius necessaris per iniciar les obres l'any vinent. Tindrem el projecte bàsic abans de l'estiu d'aquest any i calculem que puguem començar obres passat l'estiu del 21, del 2021. Per tant, ara el que estem fent és avantprojecte, projecte bàsic i a partir d'aquí tots els tràmits administratius corresponents. Els usos de l'antiga cooperativa de planta baixa més 3 s'han acordat a través d'un procés participatiu. La reivindicació veïnal d'aquest edifici es remunta a 2007 i es va revifar el 2013 arran d'un incendi que va tenir lloc a l'interior de l'immoble. Llavors les entitats es van mobilitzar per obtenir de l'Ajuntament el compromís d'adquirir l'edifici, que va passar a mans municipals el 2017.